al centre del camp, sobretot pues, bueno, treball de físic, tàctic, no? D'intel·ligència a l'equip i bueno, després donar-li no, el que el míster ens demani, i, però bueno, sobretot això. Doncs intentaré aportar experiència, il·lusió i competitivitat. A mi no, m'ha fet decantar pel projecte del Sabadell, sobretot pues, ja només el nom del Sabadell ja crida l'atenció, no? I després pues, ja quan et truquen i el plantejament que fan del que, de les intencions que tenen, pues, bueno, en el meu cas la decisió va ser ràpida. Doncs sobretot la il·lusió i ganes de posar el que és el club i la ciutat on fa uns anys estava i jo crec que és on es mereix, el més alt possible. Jo espero que, bueno, que la temporada base de feina, no? que arribin els resultats, deixar el Sabadell pues, el més amunt possible i engrescar no? el soci, l'aficionat, engrescar-lo i que la nova Creu Alta pues, visqui futbol de nivell. Jo espero d'aquesta temporada que les lesions ens respectin i que amb el treball que donarem nosaltres doncs, engrescar també l'afició i que els resultats arribin i portar doncs, el màxim possible, quedar el millor possible dintre la classificació. Amb molt treball, esperem fer-vos disfrutar i vosaltres heu de ser el nostre jugador número 12 i ens heu de donar punts. Tots junts serem més forts. Som conscients, igual que vosaltres, que nosaltres sense vosaltres no som ningú, igual que vosaltres sense nosaltres. Veniu a ajudar-nos, que traurem coses bones. Retorn CES.